Fernando Fonseca va ser un cirurgià ortopèdic que va dedicar gran part de la seva vida a persones necessitades de barris marginals i països pobres. El seu treball ha inspirat la fundació que porta el seu nom, Fernando Fonseca, amb seu a Terrassa. El seu objectiu és dotar de recursos i eines als metges que hi ha en aquests països, sobretot de l'Àfrica, per a capacitar els nens i nenes amb problemes de mobilitat de mans i peus. Pensem que s'han de formar els metges d'allà, els locals, tenen tot el dret, i nosaltres alhora hem de prendre molt d'ells, perquè aquesta també és l'altra cosa que em sembla molt important en quant a cooperació, d'entendre que hi ha molta feina a fer pels locals. L'altre vessant de la Fundació és la divulgació d'aquest problema mitjançant reportatges i documentals que ha compilat la cineasta Fina Sensada. Mostrant que el món audiovisual també pot ser, pots fer cooperació, ells van amb el bisturí, tu vas amb la càmera. La base d'aquesta fundació no són diners, són 600 hores de material que ens l'han catalogat la Filmoteca de Catalunya i comencem amb aquesta base, que són imatges d'arxiu d'expedicions quirúrgiques. El Cinema Catalunya ha acollit la presentació de la Fundació Fernando Fonseca amb l'estrena a Terrassa del documental Petita Chancelin, produït pel mateix Fonseca i dirigit per Sensada. El film mostra la importància de la cirurgia de peus i mans que permet el moviment i la llibertat.